Marito, que esto ya se está rayando un poco, ¿eh? Baby King y Kendrick Lamar. Lamar este me suena a mí a las Kardashian, no sé por qué, pero bueno, vamos a dejarlo. Anem amb el nostre darrer convidat d'avui, i no menys important, que és en Pau Tomàs Ramis. Bon dia. Bon dia. Escriptor ocasional, segons diu ell, que avui presenta a Muro, a Casa Artiller, el llibre Els mallorquins a l'Olimpiada que no fou. Un llibre que va ser Premi Mallorca d'assaig l'any passat, val? I que a mi, pues, no sé, m'ha sorprès moltíssim. Conta una història que, no sé, supos que és certa, no? És certa. Que en el 36 se va voler fer unes Olimpiades Populars a Barcelona, bàsicament perquè tocava a Barcelona fer les Olimpiades, però després, bé, va haver problemes, no? I al final se va triar a Berlín, no? Però més de 600 mallorquins van anar en aquestes Olimpiades a Barcelona i els va agafar al començament de la Guerra Civil. Així va ser, sí. És un resum molt ràpid, Sí, la qüestió és que el 36 s'havien de fer els Jocs Olímpics oficials a Berlín, i a Berlín hi havia Adolf Hitler, que havia pujat en el poder del 33, i se suposava que aquelles Olimpiades de Berlín serien una posada propagandística de totes les tesis nazis, antisemitisme, supremacisme, racisme, etc., com així va ser realment. Efectivament. I des de l'organització d'esquerra a nivell mundial decideixen fer una sèrie d'actes de boicot en aquests Jocs Olímpics. El més important de tots era l'Olimpiada Popular, que s'havia de celebrar a Barcelona, que era una olimpiada obrera, proletària, antifeixista, i que s'havia d'inaugurar dia 9 de juliol del 36. La qüestió és que des de Mallorca s'organitza una expedició d'esportistes, espectadors i representants polítics de les tendències d'esquerres de Mallorca, que parteixen cap allà dia 18 de juliol, i quan arriben a Barcelona dia 9 de juliol se troben en que la guerra ha començat. Els militars s'havien aixecat contra la República i a Barcelona ja hi havia enfrontaments armats, i no els deixen ni desembarcar a terra. Han de fer tot el dia dins el vaixell en esport, ancorats en esport, fins que decideixen que com que no els deixen davallar a Barcelona, decideixen tornar cap a Mallorca. Tornen a fer retorn cap a Mallorca, i quan són de vora la Dragonera, han fet tot el viatge de 7-8 hores de retorn, els avisen, un vaixell que fugia precisament d'aquí, de la Mallorca ja feixista, ja sublevada, els avisa un altre vaixell que Mallorca ha caigut en mans nacionals, i evidentment, la majoria de gent que hi havia dins el vaixell era de tendències esquerranes, sindicalistes, anarquistes, etc. Evidentment no era segur posar el peu a Mallorca, i tornen a fer mitja volta i se'n tornen cap a Barcelona una altra vegada. A Barcelona, un altre pic, el viatge de 7-8 hores, no era qüestió d'un moment anar de Barcelona a Palma. A Barcelona no els deixen desembarcar i els envien cap a Tarragona. Després d'estar mig dia, un altre pic en el port de Barcelona, els envien a Tarragona, on estan 3 dies, i llavors sí que poden anar cap a Barcelona, i la Generalitat de Catalunya ja ha pogut, diguéssim, organitzar una mica què fem amb aquesta gent, no? Què fem amb aquesta gent? Tant en són mallorquins com en són diferents refugiats de guerra que ja arribaven a Barcelona, i en tota la gent de nivell mundial que havia anat, les expedicions internacionals que havien anat a participar a l'Olimpiada Popular. No sé, com te sorgeix aquesta història? Com t'enteres tu d'això? És curiós, i pareix una tan surrealista com la pròpia història de l'Olimpiada Popular. Jo l'any 2010 publico un llibre que se diu El gegant de Mallorca, que és la història gegantera de Mallorca des del segle XVII, que es coneixen els primers gegants, fins a l'actualitat, en aquell moment, l'any 2010. I en el transcurs d'aquesta investigació vaig saber que els gegants de Palma s'havien perdut a Barcelona l'any 36, que havien anat a participar a una Olimpiada Popular. Jo no havia sentit a xerrar mai d'aquest tema, i me vaig interessar a veure què era aquella Olimpiada Popular, aquella desaparició dels gegants de Palma, i a partir d'aquí vaig anar descobrint una història
realment molt desconeguda a Mallorca, molt desconeguda per motius que llavors t'explicaré si vols, o esquipant jo, però que és apassionant, és fascinant. Bàsicament, Pau, perquè aquí estem basats a tapar-ho tot. Sí, però aquí jo crec que la història aquesta és tan desconeguda perquè la gent que hi va participar ha d'estar 3 i 4 anys a tornar a Mallorca, o sigui, la gent que partia a l'Olimpiada Popular per participar 4 o 5 dies de festa allà, ha d'estar 3-4 anys a tornar a Mallorca que acabi la guerra. I quan tornen aquí, encara són investigats per les autoritats militars, són molestats per baldes, per la Guàrdia Civil, tu vas anar a l'Olimpiada, per què hi vas anar, i la gent dins els àmbits familiars mateixos n'hi ha que oculten i tot en els seus fills que havien anat a l'Olimpiada Popular. I clar, és una història que se va silenciar dins els mateixos àmbits familiars. La gent no en xerrava, que hi havien anat. Tot ha dut una feinada, no? Sí, han estat 12 anys d'investigació per poder acabar el llibre, i ara que ha sortit el llibre, això passa sempre, m'estan sortint més testimonis que coneixen el llibre, i se posen en contacte amb jo, mon pare va participar, el meu padrí va anar, la meva padrina va anar, i me conten les històries que varen passar aquesta gent que jo no tenia localitzada. Perquè conta'm-nos una cosa del llibre, sí. perquè la gent no se pensi que és un totxo de xifres i... No. Està novel·lat. No està novel·lat, però jo tinc una formació antropològica, jo vaig fer antropologia, no vaig acabar, me falten un parell d'assignatures, però crec que aquesta formació antropològica m'ha fet donar-li en el llibre un caire humà bastant intens. Hi ha bastantes declaracions de persones. Encara vaig poder entrevistar persones que hi havien anat, ara desgraciadament ja són mortes, però en el transcurs de la investigació. I aquests testimonis transcrits, en part, no transcrits tot, però transcrits en part li donen una humanitat molt... te fan molt propera la història. Sí, i no és una successió de xifres o de dades o de fets narrats històricament, sinó que crec que li ha donat un... I això també crec que va ajudar a que a l'hora de concedir el Premi Mallorca d'assaig, aquesta facilitat de lectura, aquesta humanitat del llibre, també que el jurat consideràs que era un llibre que és mereixedor d'aquest premi. Quina reacció té el públic quan contes això, no? Ho dèiem abans, quan hi havia la música posada que no mos sentia el públic, però ho diré ara, flipen. Sí, és flipant, és una història flipant. Ha estat una història flipant mentre jo l'anava descobrint a poc, coses que anaves descobrint, jo què sé. És que cada persona que hi va participar té una història que se podria fer un llibre només d'aquesta història. I quan faig les presentacions que n'han fetes a Llucmajor, a Campos, a Sencelles, a Porreres, a Palma... A jocs, a més, on hi ha hagut gent que en teoria participava en aquestes Olimpiades. Sí. No? És que la gent, quan conta història, quan té acabat de fer la presentació, queden com fora paraules, sobretot de dir com és que no se coneix aquesta història tan... i que va implicar tanta gent, uns 650 persones que hi van anar, com és que no se coneix? I el que tu dius, ve gent que hi va tenir familiars i això, inclús a Porreres vaig tenir el cas d'un jove que va venir i quan vaig acabar la presentació vaig fer una intervenció i va dir, mira, jo hi tenc el meu padrí i la meva padrina que hi van participar i ho he sabut perquè els he vist avui una foto en el diari que anunciava la presentació que feies avui a Porreres. Va venir la presentació, ell no sabia que els seus padrins havien participat en l'Olimpiada Popular i eren dues persones importants dins l'organisme de l'Olimpiada i ells no sabien res, ell no sabia res que els seus padrins hi haguessin anat. Has parlat, dius, en testimonis dels anys donen per molt. N'hi ha qualque història que t'hagi impactat més de totes aquestes? Sí, jo he pogut xerrar amb 3 persones que hi varen anar, en Climent Garau de Llucmajor, Irene Cardona, que era de Palma, però llavors va anar a viure a Llucmajor quan va poder retornar, perquè la seva família ja s'havia traslladat a Llucmajor, i en Maria Magdalena Ginart, que és la darrera persona que hi vaig xerrar, que vaig poder xerrar amb ella, que hi havia participat. Ella
era una nina de 7 anys quan va anar cap allà i van anar amb sa mare i 2 germans que ballaven ball de bot i van anar amb un grup de ball de bot sense cap intenció política ni res i igualment van rebre les conseqüències allà i la Maria Magdalena Ginàs va morir el febrer d'enguany. Va morir 3 mesos abans de que se publicés el llibre, que ell no ha pogut veure el llibre, però tenim el seu testimoni recollit i impacta molt, sobretot els que hi varen anar a l'Olimpiada Popular com a nins. Irene Cardona, per exemple, que t'he dit, de Llucmajor, ella tenia 13 anys quan hi va anar i ell va anar tota sola, sense son pare, sense sa mare. Ell va anar perquè cantava amb un orfeó, ell va anar amb la gent de l'orfeó, però allà se troba sense família, sense poder comunicar-se amb la família d'aquí, ni la família enviar-li comunicacions cap allà. I està més de mig any sense saber res i son pare i sa mare sense saber res de sa filla, que per la península no saben ni si és viva, ni si és morta, ni si és a Barcelona, ni si se l'han duit a Rússia. I aquestes històries, sobretot la separació familiar que pateixen aquests infants i joves, més joves, la veritat que impacta bastant, impacta molt, sí. Pau, enhorabona. Moltes gràcies. Avui, presentació a Casa Artiller a Muro. Avui a Muro, sí. I què més? En tenim previstes a Manacor, Santa Maria... Jo aprofito, he venido a hablar de mi libro. He venido a hablar de mi libro, con Umbral, nosaltres aprofitam. El que passa és que encara no tenim dates tancades, però ho anirem anunciant per xarxes socials, etc. Bé, ja saps que nosaltres vos ho passarem perquè ho podeu anunciar. Sí. I vos ho agraïm, Faltaria més. Para eso estamos. ¿No? Marito, nos vamos. ¿Te parece bien? Venga, pues moltes gràcies a tots. Mos tornem a trobar el proper divendres, que tenim de convidats ja previts el director del Teatre Principal, en Pet Cerdà, que mos conta. Tindrem en Peter, de Runaway, que mos contarà coses de la vida del disc. I jo què sé, ja veurem, no? Queda una setmana. Bon cap de setmana. Passeu-ho bé, no feis bonda. Je ne sais pas où je vais, ni vers quoi je vais, mais j'avance tout droit, toujours tout droit. Et je reprends mon souffle, mais je continue la course sans écouter ces voix qui veulent me retenir. Je n'arrêterai que devant l'océan fini. 100 fois plus grand que moi, 100 fois plus grand que nous. Rien n'est plus réel que les reflets du sel argentés de perles qui brillent et ruissellent sur ma peau.